Got This. Som distribuïdors de productes d'alimentació amb més de 50 anys d'experiència en el sector. El polígon Campllong de Balaguer. Donem el servei de cash and carry, on trobareu totes les primeres marques de productes d'alimentació. Conserves, begudes, vins, caves, licors, refrigerats, congelats, parament de la llar, equipament del negoci, neteja i perfumeria. I també els productes exclusius Pigot, La Puput, Garbi i Vinya Ollanco. Gran qualitat i bon preu. Visiti el nostre web pigot-dis.com, on podrà consultar els nostres serveis i realitzar les seves compres amb tota comoditat. Pigot Dis, el seu distribuïdor de confiança. Hola, sóc Gabriel Jové, responsable de la cuina del restaurant Cal Chirri Club i avui us oferirem un mar i muntanya molt ràpid de bacallà, cansalada i favetes. Per fer aquest plat necessitarem una mica de porro, una mica d'una pastanaga, unes cocotxes de bacallà, una cansalada, una panxeta, que si la tenim confitada doncs molt millor, si no també la podem fer en cru, d'acord? Una mica de porradell, unes favetes d'aquestes baby que estiguin ja, per exemple, conservades amb oli, sal, un puntet de pebre i un consomé o un brou o un fumet curt de peix. Si pot ser de bacallà, encara millor. Això ho veurem. Per fer-ho, molt fàcil. Ja tenim fet, tenim aquest brou, d'acord? És un consomé fet del bacallà, que l'hem fet amb espines de bacallà i la seva pell i porta un sofregit perquè, i les espines torrades perquè tingui aquest color així daurat, d'acord? El tenim escalfat perquè l'únic que servirà això és per ofegar les cocotxes de bacallà i que s'acabin de coure. Anem aquí a la taula, ensenyarem com tallem la pastanaga, d'acord? La pelem. I una vegada la tenim així, el que farem és fer làmines, perquè el que volem és fer quadradets, el més petitet possible. Com que és per una persona, posarem mitja pastanaga ara, però si, ja us dic, per unes 4 persones, jo posaria un parell de pastanagues, mitja pastanaga per cada persona. D'acord? Deixem aquí. Amb el porro fem el mateix, d'acord? El que farem és fer-lo a brunoix, tallar-lo ben finet. El centre el podem guardar per fer un brou o fer una altra elaboració. El que volem és fer un brou ben curt, d'acord? Ara veureu, un consomé super ràpid amb les verduretes. Mentre fem això, aquí tenim aquesta cansalada, d'acord? Que ja nosaltres la tenim confitada, la confitem aquí al restaurant. El que nosaltres farem és avui fer-li un dau. Ja us dic, això està confitat a baixa temperatura, veieu que la panxeta està totalment cuinada, d'acord? El que farem és marcar un dau així, un rectangle, d'acord? Per cada persona, perquè aleshores això ho posarem a la base del plat, perquè després posarem tot el consomé i aquest brou. I ho marcarem a la planxa. A casa el que faríem seria fer-ho a daus i posar-ho a sofregir sense oli, amb el seu propi greix, com si estiguéssim fent una carbonara. Que vagi agafant colet per tots els cantons. Mentre el que farem és a la paella, d'acord, amb una paelleta li posarem un pèl d'oli, oli d'oliva, aquest del Pigot, que és perfecte, oli d'oliva verge extra. I el que farem és posar totes aquestes verduretes, ben a fer un minutet amb aquest oli calentó, vale, que haurem tallat, és a dir, el més fi possible, perquè el que volem és que doni un sutil i lleuger aroma a pastanaga i porro, d'acord? Veieu que queda molt finet, molt finet. Això es donarà un coloret amb aquest brou, d'acord? Aleshores posarem aquestes verduretes a la paella, que ja us dic que de seguida estaran fetes, perquè estan tallades molt petitetes. Li posarem un pelet de sal. Ja us dic, que agafi una mica de calor aquesta verdureta. I posarem les cocotxes.
Amb un parell per persona n'hi ha suficient, d'acord? I el que farem és, amb el brou aquest que estàvem escalfant, ofegarem les cocotxes i les verduretes. Llavors el que farem és intentar pilpilejar-ho, d'acord? Que la gelatina de les cocotxes vagi soltant-se i vagi lligant aquesta salseta. Girarem aquesta cansalada, veieu que s'està posant cruixent. Ara que tenim ja la salsa una mica reduïda i així ha començat a fer una mica de pil-pil, d'acord? Posarem aquestes favetes. Com que ja estan cuinades, no les hem de cuinar més, d'acord? Són les favetes baby del Pigot, d'acord? Això és saltejadet amb un all tendre, per exemple, una mica de pebre vermell, uns xipironets o unes gambetes, queda boníssim, o senzillament amb una mica de pernil salat, d'acord? El que farem és que vagi calentant-se i escalfant-se amb tot aquest pil-pil de la cocotxa. La cocotxa de bacallà triga una mica més que la de lluç, per exemple, d'acord? Perquè és una mica més gelatinosa, és una mica més dura, però amb uns 10 minutets que estigui aquí amb calor, en contacte amb calor, s'acabarà de coure. Vinga. Ja tenim doncs la cansalada cuinada, així ben cruixenteta, d'acord? Ara és super cruixenta, està calenta. La posarem a la base d'aquest plat. Al cantó, reposant aquestes cocotxetes. És a dir, que és un plat entrant, d'acord? I no sé si es pot apreciar a la càmera, però tenim aquesta salseta pilpilejada, super bona, d'acord? Amb les favetes i el porro, que acabaran de donar-li un toc molt interessant amb aquest plat. Doncs és un plat d'entrant, que crec que és fàcil de fer, si teniu aquest brou de bacallà. Si no el teniu, podeu fer un brou de peix, d'acord? I molt calentó per aquests dies de fred. Bon profit!